I de la música al cinema, el curtmetratge Sequence de Carles Torrents es fa amb el 8è Premi Serra Circular del Creepshow Festival. El català arrasa i es fa amb la majoria dels altres guardons, com el Premi del Públic, el millor guió, director, actor i efectes visuals. Un festival que tanca amb èxit de participació i la visita també de Colin Arthur, especialista en efectes especials i creador de mítics personatges com els de la pel·lícula La història interminable o Alien. Sequence de Carles Torrents guanya el 8è Premi Serra Circular del Creepshow Festival. Aquesta és la segona vegada que Torrents es fa amb aquest guardó, que ja va guanyar l'any 2010 amb The Loney. El jurat de Creepshow també li ha atorgat altres premis com el millor guió, director, actor i efectes visuals, a més també per fer-se amb el del públic. El de millor actriu se l'endú René Verbet per Lilith, el de millors efectes visuals per a l'equip tècnic de Metub, millor fotografia per a Javier Aguirre per Còlera i la menció especial del jurat a la millor animació per a Canis, Dana Solanes i Marc Riba. Un festival que tanca la seva 8ª edició amb èxit de participació. Crec que molt contents, molt contents. Hem tingut un gran èxit de públic, la qualitat de les pel·lícules ja la teníem per suposada. També crec que s'ha de destacar també la qualitat de les projeccions, ja que hem canviat el projector, tenim un projector millor i s'ha canviat també el so en el círcul, que també el so del cinema. Jo crec que el so i la imatge és el més important i el que es dona més compte al públic. No? Un dels plats forts del festival d'aquest 2014 ha estat la visita de Colin Arthur, qui va rebre el premi honorífic del festival. Arthur també va impartir una masterclass sobre efectes especials i maquillatge en el món del cinema, ja que és ben conegut per haver participat en films com La història interminable o Alien. En los festivales pequeños hay un entusiasmo y una puridad de motivación que me gusta mucho. No, es, no te necesitas todas las trompetas en el bandeja del alfombra rojo, ¿no? Pero cuando la audiencia esta mañana son verdad aficionados, absolutamente, que pueden decir bu, pueden tirar cosas a ellos, va a aguantar cualquier cosa que me dicen, ¿no? Me disfruta mucho. Aquest any, a més de la secció oficial competitiva, amb 58 curtmetratges, la programació s'ha complementat amb la projecció de llargmetratges, com l'estrena del film Necronomicron, i una exposició col·lectiva i un vermut literari sobre l'imaginari de la literatura fantàstica de Lovecraft.